Bon dia, confinats, un dia més aquí. Malgrat les notícies, ahir va ser un dia bo. Vam estar un seguit de gent per Girona, distribuïts, passant-nos contínuament informació. Hi havia Miguel Ángel Fuentes Montilivi, l'Aleix Comas, un quilòmetre al nord, l'Isidre Cosa Fornells, en Guillem Seguí a la Devesa, i ens vam coordinar entre nosaltres i avisant-nos del que anava passant. Van passar Arpelles, van passar Milans, van passar les Calçades, Esparvers, Aligots, van passar molts ocells, Ballesters també, i fins i tot van passar grues. El núvol blanc. Sí, però no apareixen. A la zona blava. Ja els tinc, allà. On? Allà. Sí, Darrere del pioliró. sí. Allà. Sí. Que guai. Són Perfecte, 6. merci, Aleix. Hi ha una mica més per sota. Veus, no, allà? Sí. 6. Perfecte, grues. Fantàstic. Molt bé. Una espècie més, la grua. Ha costat aquesta, L'Aleix m'ho ha dit des de casa seva, que està a 1 quilòmetre d'aquí amb el telescopi, que els ha vist abans. A més de nosaltres, moltíssima gent d'arreu de Catalunya introduïa dades a ornito.cat a través d'aquest Big Sit Confinats, promogut per l'Alfons Delgado i coordinat per l'ICO. L'espècie més comuna observada va ser el pardal comú, amb 94 observacions, seguida de la garsa, la tortuga turca, el colom roquer, el tudó, el gafarró. Aquests són més comuns, o la merla mateix. Com a curiositat, un total de 114 espècies, entre tota la gent observant a Catalunya. I també es van veure alguns ocells marins, gent que estava al litoral, i també ocells interessants com el trencalós, l'àguila covarrada, o encara ocells hivernants, com és el cas del pinsamec, el lloer, o fins i tot ja els primers migrants transsaharians, ocells que venen del sud del Sàhara i que venen cap al nord d'Europa. Cucut reial, cotxe cua roja, mosquiter de passa, etc. El lloc que ens vam veure més de totes va ser a Montilivi, justament a Miguel Ángel Fuentes, amb 52 espècies des de casa seva. Bé, tanquem una setmana. Això és tot per avui, confinats. Demà, setmana nova i plujosa. Per tant, disciplina, confinats a casa i, això sí, prismàtics al terrat i mirar ocells en temps de pluja, que també n'hi ha.